Dia Internacional contra el racisme i la xenofòbia, a favor de l'eliminació de la discriminació racial. Primer de tot, evidentment, em toca un ratet de donar gràcies, però després ja em callo, de veritat, i sí, i passo la veu als meus companys. Primer donar les gràcies a les persones de la fruiteria Juny que ens acullen, que ens hem invadit una miqueta, però que molt amablement ens han deixat l'espai i ens l'han facilitat de totes coses. Evidentment, també a l'Associació de Comerciants, al Mercat de Santa Caterina, que empreses que vam venir també a fer aquesta proposta i en cap moment ens han posat cap impediment. I també a la directora del mercat, a la Sílvia Domènech, que ens ha facilitat tot. Ha estat realment un acte fàcil de fer en el que ens hem sentit molt a gust. Aleshores, a banda, també agrair la participació de Drets Civils de l'Ajuntament de Barcelona, que un cop més ens hem enviat una de mails amunt i avall per veure com acabàvem de lligar l'acte d'avui. Què més? Agrair la presència de representants de la Generalitat, com el Xavier Bosch, director general per la immigració, el Miquel Estebas, que és el comissionat de la immigració de l'Ajuntament, però que també ve en representació d'alcalde i de tercera financer d'alcaldia. Bon ratet m'ha tocat la secretària del Carles Agustí, que venia, no sé si la pluja és venir o no, però també agrair, igual que també representants de partits polítics de teixit associatiu i ciutadans i ciutadanes que un cop més esteu aquí per dir que estem en contra del racisme i aquest any amb aquest valor en positiu que li hem volgut donar, que és el fet de tots els colors són benvinguts. Dir-vos també que per nosaltres, sempre diem 21 de març, per això el racisme és cada dia estem lluitant contra el racisme i contra la xenofòbia, però que evidentment no podem obviar els moments com aquests que ens permeten explicar-li a la gent i estar al carrer. Hola, bon dia. Tan sols donar la benvinguda a aquest acte de part de l'Associació de Comerciants del Mercat i agrair que s'hagi escollit aquest indret per fer tot aquest tipus d'actes. Moltes gràcies. Bon dia, bona primavera, bona pluja, benvinguda. Estem en un mercat que, des del meu punt de vista, és un dels llocs que pot il·lustrar de millor manera la diversitat d'una banda i la pau d'una altra. Deia un antropòleg, René Lévi-Strauss, que els mercats i el comerç són, diríem, els enemics de la guerra. Els mercats són guerres pacíficament resoltes i, en canvi, les guerres són intercanvis violentament resolts. Perquè veiem la importància de l'alimentació i fins a quin punt pot ser una metàfora de la nostra diversitat i de vegades de l'oblit d'aquesta diversitat i les afectacions que ha tingut, em permet una petita ironia pensant què seria de la identitat espanyola sense un producte americà. Què seria de la tortilla espanyola sin la patata francesa? I què seria d'uns dels elements identitaris catalans més importants, el tomàquet, si no l'haguéssim acceptat venint d'Amèrica? És a dir, que alguns dels aliments més importants de la nostra dieta, d'una banda, nutricionalment parlant, la famosa dieta mediterrània, i d'altra banda, alguns aliments que contribueixen a configurar la nostra identitat, sigui l'espanyola, la catalana o l'andalusa, què seria sense molts dels productes que ens van arribar i que no necessàriament vam acceptar fàcilment. Igual que ara es parla, per exemple, de migrants amb papers i sense papers, els aliments també han tingut papers i alguns no han tingut papers. El blat de moro va tenir papers i avui no el mengem. La patata i el tomàquet no van tenir papers, els hi va costar 2 o 3 segles i en canvi ara són fonamentals en la nostra dieta. Això pot ser una metàfora del que passa també a altres nivells. En aquest sentit, penso que la perspectiva ens pot ajudar a comprendre molt millor les raons de la nostra identitat d'una banda i les raons per les quals el racisme és fonamentalment fruit de la ignorància. Tots, d'una o altra manera, som immigrants. Jo mateix, a pesar del meu accent, doncs soc andalús.
És a dir, que al llarg de la història la gent s'ha mogut, els aliments s'han mogut i això ha anat configurant identitats i ha anat augmentant les possibilitats de sobrevivència. Per això quan ara, per exemple, es diu primer els de casa, caldria que ens preguntessin quina casa, de quina casa estem parlant. Quina és la casa? La butxaca? Sí, de vegades per molta gent la casa és la butxaca i els diners no tenen pàtria, en bona mesura. Blat de moro. D'on ve blat de moro? Molts dels productes al segle XVI se'ls deien de moro. Figues de moro, blat de moro, perquè els que no eren cristians eren moros. I els europeus van trigar molts anys a adonar-se'n que allò era un nou continent. De fet, fa uns anys es va celebrar el 5è centenari del descobriment d'Amèrica, es tindria que celebrar d'aquí 3 anys. El 2015, el 5è centenari, perquè fins al 1515 els europeus no sabien que allò era un continent diferent. Blat de moro, figues de moro, pinya americana, tota una sèrie de coses. Conejo d'Índies, perquè les Índies pensaven que eren les altres. Doncs bé, la perspectiva és fonamental per conèixer-nos millor i per acceptar-nos també millor. Hi havia, també ja que parlem del descobriment d'Amèrica i de tot el que es va succeir a l'època aquella, un dominic que deia que no hi ha poble per primitiu que sigui que no tingui quelcom que ensenyar i no hi ha poble per civilitzat que sigui que no tingui alguna cosa que aprendre. Doncs aquesta és la qüestió. L'intercanvi que hem tingut d'aliments al llarg de la història, tinguem-lo també siguent molt més receptius i més acceptadors, podríem així, de les diversitats que ens envolten, que són un enriquiment i no un empobriment. Gràcies. A continuació, el manifest. El 21 de març és un dia important en la lluita contra el racisme i la xenofòbia, com els 364 dies restants de l'any. Però la commemoració d'aquest dia internacional ens dona l'oportunitat de reivindicar una vegada més la necessitat d'avançar en la lluita contra aquesta xacra social. La consolidació del racisme a diferents nivells de la nostra societat, en les relacions de carrer, fins a les lleis i discursos d'alguns polítics, és representativa d'un sistema democràtic, feble, que careix de justícia social. El racisme i la xenofòbia són símptomes d'una societat malalta que posa en perill el seu futur. Un futur que construirem joves d'orígens molt diversos, amb diferents realitats, però mereixedors d'un tracte igual, en drets i en oportunitats. Aquesta normalització de l'odi cap a l'altre, de la vulneració dels seus drets i del menyspreu dels valors com la igualtat, la convivència i la solidaritat s'ha estès de manera profunda en els darrers anys. I per aturar aquesta decadència cal la implicació del veïnat, de les organitzacions, de les institucions i dels governs, que actuen de manera ferma i unida, perquè en la lluita contra el racisme i en la defensa de la igualtat de drets, tots i totes hi tenim un paper clau. És responsabilitat de tots i totes promoure el valor de l'antirracisme, posicionar-nos en contra d'aquest, que afecta a tothom, que malmet els fonaments de la nostra societat, perquè qualsevol manifestació racista per si mateixa és greu i existeix una condemna. Avui també hem volgut recuperar un lema, perquè pensàvem que estàvem en un lema de fa anys. Nosaltres farem 25 anys en breu, crec que aquest és dels primers lemes, perquè potser per l'ambient, pel context que tenim, per haver estat en aquest mercat, pensàvem que podria ser interessant. És ben senzill i crec que també diu molt de la nostra lluita. És igualtat per viure, diversitat per conviure i drets que per